Jo em dic Nati, tinc 32 anys, fa un any i mig vaig tenir un ictus cerebral i un trombo gegant a la caròtida. Fa 3 anys vaig tenir un infart de cor per dissecció coronària espontània i tinc un munt més de problemes de salut i seqüeles que, tot i que no siguin molt visibles, m'impedeixen treballar i portar una vida normal. Tinc migranyes de més de 5 dies de duració. No suporto els sorolls ni els canvis de llum. M'oblido de les coses i no sóc capaç de retenir xifres ni dates. Tinc molts problemes digestius. Avui, per exemple, porto tota la nit i matinada vomitant. I de vegades he hagut de portar bolquers. Prenc anticoagulants i cada vegada que tinc la regla és molt horrible. Vaig al metge unes 3 o 4 vegades per setmana. Cardiòleg, neuròleg, pneumòleg, digestòleg, neuropsicòleg, psiquiatra. Em tindria que haver operat ja d'un lipoma a l'esquena que em deixaria més de 15 punts de sutura. I aquesta setmana tinc un tac de tòrax i analítiques de risc vascular. Visc amb por de que alguna cosa així em torni a succeir, sapiguent que a més, quan em va donar l'infart, no va voler venir l'ambulància, perquè el seu jove deien que havia de ser ansietat. Sapiguent també que quan vaig anar a l'hospital amb el mal de cap extrem, un ull caigut i pèrdua de la visió, em van enviar a casa dient que seria migranya. Així que dies després vaig caure en una botiga del barri on em va afectar l'ictus i el trombo deixant-me inconscient. Confia tu al sistema sanitari, jo no. Porto any i pico cobrant 300 míseros euros. Al gener vam sol·licitar la meva incapacitat, però decidim denunciar ICAM a juny. El seu criteri per mantenir-me de baixa i no donar-me la incapacitat era que hi havia possibilitats de millora i seguir amb tractament i assistència sanitària. Tot i això, em donen l'alta per carta en setembre sense haver esgotat la baixa de 18 mesos. Ningú li veu la coherència, ni el meu abogat ni jo. M'ha donat un ictus però no sóc imbècil. No podem comptabilitzar ni sabem quants perquè els números els tenen ells, però sabem que són milers de persones que estan patint contínuament aquesta activitat restrictiva per part de l'ICAM a l'hora de situar-se en situació de baixa mèdica i d'accedir a una pensió. Quan parlem de pensió és ja de la mà de l'Institut Nacional de la Seguretat Social, que és qui finalment reconeix la prestació. El que valora l'ICAM no és si la persona pot o no pot treballar, el que valora l'ICAM és quan es porta baixa mèdica i si poden retallar aquesta prestació econòmica. Si l'ICAM decideix que, que té alta mèdica i que no pot accedir a una pensió d'incapacitat permanent, llavors l'INSS el recompensa amb un pagament. Un pagament que nosaltres no podem determinar perquè a dia d'avui ja no tenim accés al pressupost de l'ICAM, que no és l'ICAM sinó la Subdirecció General d'Avaluacions Mèdiques. Per cert, l'ICAM també rep per fer aquestes feines en control de baixes mèdiques per part de les mútues, que també fan control de baixes mèdiques per contingència comuna, també cobra els seus emoluments, que tampoc sabem perquè no es fan públics. Nosaltres quan vam poder veure'l, perquè el BOE estava publicat, quan l'ICAM continuava tenint personalitat jurídica pròpia i era un organisme autònom, sabien que el pressupost de l'ICAM podia estar en 5-6 milions anuals, però que cobrava només de l'INSS aproximadament 60 milions d'euros a l'any. I a més hem d'afegir tot el que cobren de les mútues. Llavors, té interès econòmic la Generalitat en que l'ICAM funcione en aquest sentit restrictiu d'altes mèdiques i de negacions de pensions? Indubtablement. Indubtablement. Aquest és el problema. M'ha sortit una fístula al malic, que me l'estic curant perquè me l'ha vist un metge de manera no oficial, un amic, i a més està aquí. Pues, se m'està fent molt dur perquè ja són pues, 2 setmanes gairebé, ja, demà. El divendres vaig estar amb un curs a Facultat de Medicina, en què es parlava d'un altre tema, que era càncer professional, però va sortir un tema que és el de la determinació de contingències, i una persona responsable de l'ICAM va fer una anècdota determinada sobre una persona que volia que es reconegués com a accident de treball. I bueno, era un tema en el que segons ella era molt clar que no era accident de treball i va portar aquesta anècdota a la categoria de gènere, com si tots els treballadors fossin dolents i volguessin cobrar prestacions que no pertoca. Però aquest no és el problema. El problema és que va dir públicament que els metges de família fan beneficència i va dir que els metges de l'ICAM el que fan és justícia social pel repartiment de les prestacions econòmiques. No, en cap cas. Quan nosaltres anem al metge de família anem perquè hem cotitzat a la Seguretat Social, perquè estem en un estat social i de benestar i perquè hem accedit al mateix a través dels nostres impostos. No fa beneficència, fa un acte en el que determina si el treballador pot o no fer la seva feina. Inspecció mèdica no fa servir criteris metges, sinó que fa servir exclusivament criteris econòmics. Completament d'acord en contra del que està dient l'ICAM. Els primers dies jo no donava per mi ni una hora aquí ni res, però és que tots els col·lectius, veïns del meu barri també, sindicats,
fins i tot Guàrdia Urbana i Mossos d'Esquadra m'estan donant molt de suport i la veritat és que en aquest aspecte, més, com veieu, també hi ha més malalts afectats per els problemes amb ICAM i en aquest aspecte sí que estic molt més satisfeta i més forta. Bé, des dels diferents moviments veïnals i socials d'aquí de Gràcia ens van comentar que hi havia aquesta problemàtica en relació a l'ICAM i en relació a la Nati, aquesta situació de que donen d'alta gent que desgraciadament ja no es troben condicions de treballar, que són gent que tenen alguna malaltia que els impedeix i que per tant donar-los l'alta el que implica és abocar-los a la pobresa absoluta i a la possibilitat de no poder mantenir unes mínimes condicions de vida. No? Desafortunadament no és ni el primer cas, ni desgraciadament segurament serà l'últim. De fet, fa aproximadament uns 3 mesos vam fer al propi Ajuntament de Barcelona, en seu de Ajuntament, una roda de premsa on portàvem un company d'autobusos, que també l'ICAM reconeixia que tenia la malaltia, però deia que com que TMB era una empresa molt gran, doncs que ja li donarien un lloc alternatiu. Quan va arribar a l'empresa, l'empresa va dir com que ja no podia fer de conductor, doncs que l'acomiadava. Gràcies a la pressió d'alguns treballadors i treballadores es va aconseguir que el treballador a dia d'avui continuï estant a l'empresa. Pensem que amb el tema de Nati és quelcom similar, no? Entenem que s'estan fent accions de protesta per visualitzar un dels molts casos que hi ha de l'ICAM donant l'alta i, com deia, enviant a la gent a la misèria absoluta. I nosaltres estem aquí doncs, bàsicament per recolzar com qualsevol altre veí o veïna que ha vingut a intentar mostrar la seva solidaritat i a dir estem amb tu i esperem que s'acabi resolent, com ens comentava l'advocat del col·lectiu Ronda, doncs en una situació com hauria de ser, no? Que és una invalidesa i que per tant tenir uns mitjans de vida. La meva experiència visquent a les portes d'ICAM gairebé 2 setmanes ha estat dura, no només per les condicions, sinó per veure la realitat de la crueltat i injustícia de la institució. Cada dia era un drama de persones que sortien plorant, amb ansietat, cridant, etc. I les seves històries eren molt semblants a la meva, però amb malalties molt diverses. No són metges, són verdugos, que a més tracten amb prepotència i crueltat. No et miren molt als ulls, perquè ha de ser difícil fer-ho, sapiguen que la seva feina és complir el cupo d'altes per cobrar pluses i incentius. Quina vergonya de treball. El jurament hipocrític.